s'han acabat les piles del micro, així que hem d'aixecar una mica la veu. Moltes gràcies per haver vingut. Ha sigut una resposta que ens ha deixat absolutament desbordats. Sou impressionants i amb aquesta actitud no es pot parar absolutament ningú. Per tant, continuem amb aquesta mobilització. Ens estan posant problemes des de l'Ajuntament, des de l'autoritat portuària per alguns actes. Els farem igual, amb permís, sense permís, no es pararà ningú. Som-hi i a la tarda. I ara, com que ha estat un acte de país, si us sembla, tanquem l'acte cantant els segadors. Molt bé. Catalunya triomfant. Ser votarem. Votarem. I oblidem-se del Ballesteros, crec, Vinga, som-hi! Votarem! Votarem! Votarem!